Nenes, anem a baixeu ja. Ja venim. Bon dia, senyora. Hola, que fos. Ana, ben llarga. Tinc una carta per vostès. Nenes, veus, aquesta és la carta del rei on es convida en un ball. Ui! El príncep escollirà la seva princesa. Jo. Ho faré jo. Que no. Puc anar jo al ball? Pensarem. Però tens que cantar la casa primer, empezant per ahí. Sí, por ahí. Bueno, adeu. Ya nos vemos en el baile. ¿Por qué me tratan tan malamente? ¿Por qué no puedo tratar como una novia normal? La prueba falta para. Pobre Ventafós. Tenim que fer-la feliç. I què fem? Ja sé. Ja està fet el vestit. Creus que a la Ventafós li agradarà? Sí, és molt bonic. Sí! Guapa. I tu també? Nenes, ja esteu? Sí, ja venim. Que guapa! Gireu-vos! Esteu fantàstiques per al ball. Puc anar al ball? Què és això? Què és? No, Martín, no, no! Bon treball, germana! Ara vinga. No ploris, filla meva, aixeca't. Et faré el vestit perquè ballis al ball. No, m'encanta. Ara et faré el carauatge.